Aquí, mira-la, jo també la puc mirar, aquesta. No, agafa-la, jo també la miro. Quina és? Sí, jo també la puc mirar. L'endivinaré igual. Quina és? Ensenya-la tots. El 9 d'acords. Llavors amb aquesta carta, fixeu-vos-hi, la trencarem. D'acord? Trenca-la per la meitat. Sí, trenca-la. Sí. Això és segur? Tenim pressupost per cartes. Llavors, ara agafes així i torna a trencar. Sí. És aquí que hi ha tot de cantonades, no? Llavors, mira, d'aquestes cantonades, aquesta t'agrada? Mira, agafa-la, tens un butxaca. Fica-te-la a la butxaca. Llavors, agafarem i l'enrotllarem amb paper d'alumini. D'acord? Més o menys així. Farem un xurro així i la lligarem amb una goma, d'acord? Perfecte. Està aquí la teva carta. D'acord? Aguanta-la, així a mà, que tothom la vegi. Mira, que salta, és que és màgica, saps? Llavors, aquí tinc jo un mocador, d'acord? Un mocador, que intentarem aquí fer un farcell, sí? Farem una bossa. I aquí, veus que queda aquí un forat? Tira la teva carta. Perfecte. Ara ve la part important. Des dels que porteu aquí des del principi. Què hi havia aquí sobre la taula? Un cofre, sí? Potser us heu fixat. Aquest cofre, ningú l'ha tocat en tot l'espectacle. D'acord? La teva carta està aquí dins. D'acord? Ara enviarem la teva carta al cofre. 1, 2 i 3. La carta desapareix. Jordi, em pots dir què hi ha dins del cofre? Què hi ha? Què hi havia? Una taronja. Una taronja? Sí. Una taronja. D'acord? Aguanta així. Perfecte. Ara, t'imagines el que farem, no? Ara tallarem la taronja, d'acord? Jo, aquí tinc... Vine. Tallarem la taronja. Que tothom ho vegi, Tallarem la taronja. Jo no tinc res a les meves mans. Tallarem la taronja. Hi ha algú? Què hi és? Què és? Paper d'alumini, no? Paper d'alumini. Agafa-la? Sona una mica fastigosa, no? Bueno, ara traurem la goma, la mateixa que havíem ficat. Sí? Fiquem aquí, que la gent ho vegi. Traurem el paper d'alumini. Perfecte. Aquí. Tenim una carta. D'acord? L'anem a veure, no? Quina era la teva carta? El 9? El 9 d'acord. La carta l'obrim, ni més ni menys, que el 9 d'acord! Però espera, falta una cantonada. Tu tenies una cantonada. Encaixa exactament, perfectament, amb la carta de dins de la taronja. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. I aquí s'acaben les pantalles. Espero que us hagi agradat. Aquí em podeu puntuar. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat. I us tornem al Facebook. Gràcies. Sí, claro. ¿Te ha gustado mucho? Mira, ¿conoces aquesta noia? ¿Te gusta? No, ya.